A partir de la segona meitat del segle XIX, s'estén entre les dones de l'àmbit rural la utilització d'un tipus de calcer més resistent, confeccionat en pell. Són els botins que perduraran fins ben entrant el segle XX. Els botins de cordó que mostrem en aquesta exposició estan forrats en vellut de seda llavorada amb disseny de quadres en color morat. Aquest teixit, considerat luxós, era molt característic del territori valencià, un tipus de disseny molt propi per a la confecció de jupetins de mudar que vestien els homes, considerant la gran quantitat de prendes pròpies de la indumentària masculina que ens han arribat amb aquest tipus de vellut llavorat front a les poques peces de dona.